Puntual, lo que es puntual no es massa puntual. Però bueno, què anem a fer? Hello? Però... ¿Es un coche roig? Tinc un cotxe roig. ¡Qué furcia! Però que sorpresa. Hola. ¿Cómo has... ¡Uy! ¿Qué tal? ¡Qué pelos! ¿Te gusta? Me encanta. Ay, Tío, yo soy muy mala en palería 3. Yo me les inventé. como toda la vida, Cari. En la ducha tendrías que ver. Yo me voy a inventar todo. Mataría. Pero veuré... Bueno, a tu no, al teu novio. Que guapo és el teu novio. Ja ho sé. L'has Ai, vist? De és molt pentinat i bé. tot. Oh, jo li ficava un piso. Acabat d'alçar. No preguntaré. Tu escolta, pues el que per lo menos m'ha fet les celles, que últimament me cara de cancerigen. Veritat. Veritat. Serà animal. Me veig cara de cancerígena. Calla, que potser l'últim vídeo que vaig gravar com vam anar al País Basc i la majoria de dies, clar, no. Bueno, la majoria. Solament m'he maquillat en un minut del vídeo. La resta res. Per què s'aparella? I jo estic mirant el vídeo i no em veig celles. O sigui, pareix com Mr. Potato d'ixos que li han arrencat les celles, de veritat. Ai, pobreta meua. Emperador. Els coneixes? Ai, me molen molt. Són superbona gent. Van vindre al programa de ràdio de golfa, del qual tampoc treballo jo. I no sabem si tornem. Que ho dic de paso. O sigui, no De ho paso. dic per fer mal ni res més just. Però en sessió... No, però van vindre i m'ho vaig passar superbé, no els coneixia i vaig estar escoltant la música i Ai, que tinc que contar una cosa, que tinc un misteri en casa que no és De ni què? normal. Resulta que fa 10 dies o així que feia olor el replanell de quan entraves a casa. Esta olor és a carn podrida. és del grup del WhatsApp del xiquet. No, que esto es real life. I van passant els dies i cada vegada l'olor és més. Però com a saps? carn podrida. Sí, y hay més. Lo comentemos con más de pis. Sí, yo también voy a notar. Para la de la neteja, me digo, sí que huele fuerte. Mari huele fuerte. Que está acostumbrada al amoníaco, pues ahí se hará un paso en barca. Pero allí, a las dos del matí, a olorar les portes. A les 2 del matí, com a les pel·lícules de terror, no n'hi ha millor hora. Que para que no nos pillares. Ahí buscant el cantonet y ven. Y digo, así no. Y fea olor en Senyor que front. ha agarrat un bol de pegamento de cola Ya. para disimular. Deje de con mis vídeos, señora. Total, que la olor ixia de la part d'enfront de casa. I qui diu ahí? Pues una dona que estava maleta, en un home que estava... Calla. Conto. En un home que està mal del cap? Sí. Dilluns feia olor, mari dimarts deixa de fer olor. I es comença a fer olor a producte químic. I l'home en una bolsa de basura. I l'home l'han vist, però ella no. Estan totes les versions baixades. Tot. Però era una dona que veieu normalment per Jo ahí. me la trobava pràcticament tots els dies. Me cruzava en ella. Cuando va pel pa, anava per encima, Sí, lo típic. que m'agarra el hecho que dius, ay, necesito menjar algo. Pues me la cruzaba. Y ya no me la torno a cruzar mai més. ¿Cómo te quedas? Pues con ella, muerta, dins d'una maleta. Això és veritat? Conte que... No, li dic lo de l'ella mort en una maleta. No ho sé, es que no ho sé. Es que ho he visto para colmo, ho he visto un titular que ficava, encuentran a una chica en una maleta y ya está la madrina. Pero no, era una instagramer de merda rusa, que diu chica, una rusa a fer la mà. I ara... Però, hòstia puta. Han Però no ficat- t'avorres més. no. Has pillat a la policia. Han ficat un cartel en el ascensor. Sabemos lo que has hecho. Si no lo confiesas tú, lo haremos nosotros. Estic acabant de veure una sèrie. És de... En castellà que es diu Així nos ven. Que va d'un grupet de xicons negres en els anys 80 que ixen al parc, al mateix parc que nit violen a una corredora blanca que va per una altra part del centre del parc, i llavors tu que el parc no serà poc gran com perquè se creuen. I els culpen a ells. I 20 anys després, quan tots els presos ja, tots els xiquets, que eren xiquets de 14 anys, que n'hi ha uno més bonic que el món, complixen condena, més de 14 i 15 anys a la presó. Uno d'ells tenia 16 anys, aleshores tractat com un adult. I després de tota la seva vida pràcticament en presó, i és el culpable diu que sí.
Ho dic perquè vosaltres sou veïns, però si havia tingut alguna discussió amb vosaltres... No, però la discussió que tinguem... Bueno, en mi no la tingué els meus companys de pis, que jo encara havia entrat. Sí que per un tema de drogues i tal. Per còmplice te poden tancar. Espera, a veure si... Ese es el Tangana, Mala Mujer. Mala mujer, Ah, sí. Mala mujer. me han dejado cicatrices por todo mi cuerpo, tus uñas de gel. Mala mujer, Mala mujer. me han dejado cicatrices por todo mi cuerpo, tus uñas de gel. Hijo, no mires de ver. Tot infectat, pobre. Cal, perquè ella se rascaria la parrusa y después le rapa la esquena y aquí se infecta. Hola, soy la septicemia, he venido por ti. Entiendo que cualquier risa me hará escapar. Solo porque tú te has ido, quiero perder el sentido. Y voy borracho perdido desesperado. Solo porque tú te has ido, quiero perder el sentido. Hostia, que se me ha olvidado de Pau. Tenía que pasar por ahí. El niño chino, que no te voy a contar. Lo del chique chino, que la vi en casa de un chique chino. Calla, no. És que no estic en les xarxes. Tira, Peris de Valera otra vez. Y en ese momento, cuando hice la carretera, no sé si era el 89 o el 91, ¡pam! Se l'endú per davant de l'autobús. No lo real. Con tu conte. Pero lo pitjor de tot, y lo que més m'escama, No. es que yo estaba, que se m'enduien els dimonis del nerviós que tenia, i la mare estava, no sé si és per un tema cultural, no sé si és perquè la dona, jo crec que s'anís a la porta oberta perquè el xiquet se fugara perquè estava hasta la figa d'ell, o algo n'hi ha, que la... No va reaccionar. No. Home, n'hi ha gent que ho reacciona d'una manera, igual la dona se va quedar en xoc. Jo li vaig veure estar una mig somriure, mira el que te dic. En plan de posar lliure d'ell, que usas mi vida. La buena de Game of Thrones, dile que he sido yo. Pues més menos. Se ve bon xic, el Tangana se ve bon xic. Se ve bon xic, ara igual se droga massa. No, la droga no fa la gent ni bona ni ruïna. La fa laxa. Jo en Apunt. El dia que parle jo vas a ser la veneno de Apunt. Tú eres un gladiador. Mari, A mí me confiesa. quieren matar. No, a veure, jo lo de estar en l'atur m'ho prenc en humor i en filosofia, És el millor. perquè Apunt és una empresa, no és una ONG, que ho han fet mal, pues de puto culo. Han fet una programació que no agradava a ningú, ni a les hueles, de lo blanca que la programació no agradava ni a les hueles. Jo, per exemple, l'altre dia vaig ir un programa que vaig gravar fa mesos, n'hi ha coses que vaig gravar fa més mesos encara, que en qüestió d'un mes la gent va veure'm en 3 talls bons diferents. Que la gent dirà, esta xiqueta o li Aquí hay sobren un els diners per a la peluqueria o no condix la lògica. I després n'hi ha moltíssima gent que val una puta barbaritat, que està en l'atur. Jo que sé, tens a Maria Fuster, que jo he treballat en ella. Sí, Esa Maria. tia val 3.000 Barbaritat. i ara no està treballant. I dius, però hola, Juan Nieto. Jo no l'he tratat personalment, però Tio, fantàstic. és un tio però treballant. Per al meu punt de vista, com a espectadora, ho fa de 10 i no té faena. Que no parle per mi, que jo soc una mindungui, que és el que dic sempre, i jo no he estudiat d'això, jo he tingut el que m'ha trobat, i si s'acaba així, pues mira, hola i mi papo que se l'ha bailado. Correcte. Però la putada que em sap mal és gent que s'ha preparat, s'ha estudiat, s'ha deixat faenes a televisions com Telecinco, Antena 3, Televisió Espanyola, per a vindre a donar-li una oportunitat a la seva televisió pública, i ara la seva televisió pública li pega una pata a la figa i li diu, bueno, a setembre ja veurem si tens faena o no tens faena. No anem bé. No. Que em mola mogolló que han donat oportunitats a gent nova, a gent que jo no havia vist mai per la tele. Joder, jo no m'esperava que una paga com jo vaig acabar a la tele. Jo crec Jo que no. ni tu ni ningú. Jo te vaig veure en el tele i dic, serà per A ver, lista de camellos de Apunt. serà per la pagueta. ¿Quién ha sido? Será per la paqueta perquè desconta para la seguridad social, perquè sí. Vamos a poner una cancioncita. ¡Ay, mira! Uy. ¿Estos qué son? No. ¿Jovens? Ai, no els he escoltat. Tot el món me parla d'ells. Tots me diuen que ho fan molt bé. Fuera del coche. Fuera del coche. Els estic escoltant ara, pensa, ho estic escoltant per primera vegada tu. Això és bonico. La rondalla més trista de l'Alacantí.
el puto piconenco acudiu al pol. Ara, tu muerto desgraciado. Des del carinyo. Des del carinyo i Perquè del altra cosa respecte. no, som molt del carinyo. Però que li xafaria el cap contra un bidó també és de veres. Pues Ara no nada. de si 2 dies. Aparece Pau Piconenco, muerto en... En una maleta en la meva veïna! No, però a la meva casa sí que és veritat, tenim un pati interior que s'escolta tot. Jo escolto tot. O sigui, de fet, els matins quan no... que currava de vesprà, pues escoltava totes les converses de la família del costat que tenen a una nini adolescent que fuma Ai, que porros i, claro, és una fantasia de conversa el que sent allí. Després una altra senyora que xilla sempre els gossos, un gos que diuen Lolo. Jo l'únic que escolta, Lolo! Bájate del sofà! I tot el que escolto jo, i ja m'ho sé i me ric. Ara fa poc s'ha introduït un loro en la finca. Pel pati, perquè el que és el meu edifici són 4 cases que són tots gent major menys el meu xicón i jo. I la vegada estaven que m'han anat allí 2 setmanes, una al poble del meu xicón i una al País Basc, quan han tornat, la casa feia olor a tuberia. Jo diria que és olor a tuberia. El loro se t'amorba i d'un sofà. No, jo sé que els gossos cridar de baix, els 3 gossos grans que sé que viuen ahí, I el loro? I la dona ja no xilla l'olo. És tot el que puc dir. M'he dit perquè segurament la dona s'anava de vacances com tot. I ha deixat els gossos? Jo què sé, l'home Els se'ls haurà gossos? quedat. No. I la dona s'ha mort. No I ho els sabem. gossos seran anat minxant. A veure, que m'ha donat compte avui que la dona no diu Lolo. I fa 2 dies que estem a casa. Igual ha agarrat un ictus, no ho sabem. No sé si comença a fer pitjor olor, t'ho diré, però... No va donar test perquè els gossos se la minxaran. I avisarà el loro. Que asco. Julio Iglesias, nuestro padre. Ai, no. Julio Iglesias. Millor pare que el meu biològic és. Vas a decir que estás Julio Iglesias. Como padre es mejor que el mío, que dius. Nivel. Jo l'he vist en persona, actuar, ¿Es cumpleaños? de xicoteta. Aniria a guardar el cumpleaños. Qué imbécil eres. No, però que es pot fer normatiu, es pot parlar normal. Sí que es pot parlar bé, però conforme parlaries tu a casa. Que ja també és l'altra. Que m'ha passat, que al vindre a València, xica, però jo em pensava que lo de l'accent tancat era sols pels imbècils que aprenien valencià en el col·le i no tenien família de poble. Però no. Que no obren les vocals. Jo he flipat. N'hi ha gent que no les obre i n'hi ha gent que obre unes vocals que diu, és que no, esta vocal no s'obre. I per què l'obris? Però saps què és el més sorprenent de tot, tio? Conta'm. Endavant, Sílvia. Hi ha gent que parla així en el seu dia normal i a mi me dona que se fa molta droga. No puc creure lo que m'estàs dient. Vols dir que hi ha gent que parla en esta pausa y en este énfasis? Sí. Es imposible. Sí, en esta tonalidad tan dramática y divertida. Mentalmente que es esgotador, a no ser que tingues pues oligofrenia. Que me pixe. ¿Estamos rodeados de oligofrénicos? Que no, ojo, que yo soy de la pagueta, yo tengo una minusvalía, no sé que tampoc ningú va parlar. Ai, jo no la tinc certificat, però... Marit de Màlaga. De Màlaga que ets a la dona. Bueno, estan guardant la... Tu digues, jo he treballat en Apunt i diu... Pit pa la meu. És més d'un 33, segur. Més d'un 33. Ai, que loco I todo. conec a gent que he treballat en Canal 9, ja. Tinc el teu telèfon. Això com valida. Que puede dar fe. Això sí que és una injustícia. La d'empreses de calcetins que han caigut. Me abriste las heridas que ya daba por curadas con limón, tequila y sal. Ells han portat algo, va, corre. Jo ho he vist un runner parant-se. Separen! Però com se l'ha parat? No paren! S'ha parat. Trenquen el ritme circadiano, es fan colpar! Pues s'ha parat, anava corregent, ha minorat i s'ha parat. I jo dic... Ella és una altra, t'has vist un xino morir-se de vell? No, pero atropellaron un autobús. Pero qué bestia eres. Silvia, o sea, no me vas a esperar de tu, M'estacava els fardos de servilletes després del menjar, Jo era menjar, venia a l'hora de dinar i jo acabava a l'hora de dinar i m'havia crispat les mamelles pestanyes.
Era en plan de, ¡ay, Sor Martina, que bien me han sentado las lentejas! Però que entraven Tengo tota la más- classe després del menjador i anaven tots ahí en un hospital més quadrats de servilleta, perquè em diràs tu Tot ple de bultos. Que que pareixien això quistes, d'estos de fotos, no le daràs like. Estaba malito de això. Que la tenia massa gran? No, que tenía una hernia. Què dius? Claro, el bulto era una hernia. Què dius? Sí, ho passava molt mal. Ah, doncs jo sempre havia sentit que se posava paquets de calçotins Això és el que deia ell, perquè la gent pensava que era això. T'imagines, ho passava mal, que va contar això. Calla. Pero en el vídeo se ve que la chiqueta estaba allí encantada de la vida. Dient, métemelo todo, hasta la hernia. I crec que de fred, crec que és l'única gravació que n'hi ha en el món d'una doble penetració Com que penis doble hernia. penetració? Sílvia És Montes- mentira, dime que és mentira, que asco. Allí ho deixem. Sílvia, moltes gràcies per acompanyar-me esta godella. Ja, pues ¡Parate a la psicóloga! ¡Plan! A vosotros nos esperem en una próxima entrega de... Como tiran al coche. Hostia puta, me pío. Te ha dolido. Bueno, si teniu diners y podeu oferir-me faena, estic en l'atur. Estic desesperat, per favor. ¡Que hacer de todo! Faig unes truites de creïlla amb ceba, sense ceba, va comprar la mort religió, brutals. Jo què sé, si això serveix per algo. ¿Eres antiseba? No sóc pro ceba. ¡Fuera el coche! Primeres jóvens, ja ara sa que serà el pròxim. I dig your fancy clothes. Te anem! Bona nit! I així de dia. Que natural, però perquè és una punt. Sweet